La penya pot assegurar aquest dissabte 14 de desembre la seva classificació a la Copa de la Reina i ho faran a la pista del Perfumeries Avenida. Per part de la penya, venen de guanyar el Logintec Guernica Vizcaya i estan situades a la cinquena històrica posició amb un balanç de 7 victòries i 4 derrotes. El Perfumeries Avenida ve de guanyar a la pista del Cochabamba Garaski i estan col·locades a la segona posició amb un balanç de 8 victòries i 2 derrotes. La penya pot assegurar aquest dissabte el factor Copa si guanyen al pavelló Butterburg contra el Perfumeries. En cas de perdre, s'ajornaria la celebració de la Copa en el seu primer any a la Lliga i ho celebrarien el proper diumenge 22 de desembre contra l'IDK Euskotren. Hem de vigilar molt amb l'equip del Perfumeries Avenida perquè és un equip que agafa molts rebots i és un equip que tira molt des de la zona de triple. I haurem de vigilar molt. Moltes gràcies per sentir-nos a Huracà Verdinegra. Subscriviu-vos, activeu la campaneta i esperem aquest dissabte 14 de desembre celebrar la nostra primera Copa de la Reina en l'any del debut a Lliga Femenina Endesa. Força penya!